És a mitjanit a Barcelona. Puc veure com passa el vent. Fa un any que vam començar veient que les xifres de l'atur eren cada cop més escandaloses i que cada dia es trencaven més llocs de treball, vàrem pensar que el que fèiem nosaltres era pues, molt insuficient i era solament simbòlic per erradicar el problema que hi havia a casa nostra, a Catalunya. Llavors vàrem fer diverses reunions i vam elaborar un document que és una proposta solidària i de justícia per veure si podem elevar aquesta nostra rèplica en el govern, perquè és un tema ja que depassa a nosaltres, però perquè d'una punyetera vegada facin cas i no es dediquin només a retallar, retallar, destruir llocs de treball i rescatar a qui ens ha causat la crisi. Vam començar fa un any i el cas és que en aquest any les coses han anat a pitjor, no? A bastant pitjor, no? Però és que nosaltres el que passa és que hem tingut poca difusió, tenim 500 adherits, però és que costa molt entrar en els diferents mitjans perquè ens escoltin, perquè ens facin cas i perquè s'adhereixin, perquè si veiem que si no tenim una massa crítica molt important, que podria ser, doncs ara potser exageram, però de 4 o 5 milions de persones, el govern d'Espanya i el de Catalunya poca cosa pot fer, vull dir que no faran cas, veiem que ells van a rescatar bancs i a enviar el país cap a la pobresa i a fer desaparèixer les classes mitges i fer un sistema capitalista ferotge dual de rics i pobres. Quines propostes fèieu en aquest pla de xoc? Nosaltres dèiem que per un temps excepcional, ja que la mesura també era excepcional, havíem de crear 500.000 llocs de treball. 500.000 empreses, que això sembla una utopia, però és que seria l'única manera de reactivar l'economia en aquest país. I això s'havia de fer a través de gent professional i qui entengués, doncs invertir en idees de negoci que fossin doncs, sòlides, com pot ser idees de negoci d'energia alternativa, d'IR+D, de noves tecnologies i també molta formació professional, que això ens fa falta molt al nostre país, però això a nivell molt a l'engròs i d'una forma així massiva. I a part havíem de recollir també impostos d'una forma excepcional de 50.000 milions d'euros. Això t'ho diràs i tothom dirà, això és una barbaritat, això ens depassa, això sembla una utopia, però és que hem de donar mesures concretes i anar cap a l'utopia, perquè ja quedarem més reduïts, però hem de ser molt ambiciosos en el nostre pla, perquè si no això no ho podrem fer endavant. I això seria doncs, a base de trencar i anar contra el frau fiscal, anar contra les SICAPs, demanar a les grans empreses uns impostos extraordinaris i també per un temps excepcional a la gent que pogués doncs, fer un impost per reduir l'atur. Pensem que això és importantíssim, que la societat s'ho faci seu. Nosaltres creiem que la ciutadania és la que té la clau de volta. Si nosaltres n'estem convençuts, signem aquest manifest, ens ajuntem amb altres que tinguin alternatives semblants o tinguin propostes semblants, perquè la suma fa la força. Estic segur que serem doncs, els protagonistes del nostre destí, del nostre poble. Heu trobat complicitats en aquest projecte? Gent que s'hi ha sumat, associacions que s'hagin apuntat al manifest? Sí, tenim força gent, tenim col·legis professionals, tenim associacions de veïns, tenim ajuntaments que s'hi han adherit amb entusiasme, però creiem que encara per sortir a la llum així d'una forma completament pública, tal com t'he dit, hauríem de tenir més massa crítica i ser molts, molts, molts els que ens hi adhereixin. Tot el manifest està a la nostra pàgina web, que és acciosolidariacontralatur.org. Allà es troba, allà t'hi pots adherir, i aleshores la nostra il·lusió és que el més aviat millor puguem fer una gran manifestació pública i exigir a les administracions que prenguin part en aquest pla que fins ara veiem que no van a la labor, que és tot el contrari, cada dia les estadístiques són més esfereïdores i, esclar, són estadístiques que són xifres fredes que al final no toquen, però darrere de cada xifra hi ha una persona i una família que pateix. I això no ho podem suportar. El que diuen els governants
tant espanyols com catalans, és que no poden fer-hi res, que han de retallar, que han d'aplicar aquest deute que els obliguen des de dalt, des d'Europa, no? Això és el que ens diuen, però això nosaltres ni ens ho creiem ni ho volem, perquè això no és ni reactivar l'economia ni oferir llocs de treball, sinó que és tot el contrari. I per què rescaten els bancs, que són els causants de la crisi? I per què, vull dir, aquest món no el volem nosaltres. Volem un altre tipus de política, un altre tipus de pensar, un altre tipus de món, redistribuir la riquesa. No volem ni molt rics ni molt pobres, volem una societat que puguem viure en pau i tots dignament amb el nostre dret. I tu creus que el veurem, aquest món? Jo crec que si tots posem el nostre gra de sorra, n'estic convençuda. Perquè jo veig que inclús com amb el tema de la sobirania i del nacionalisme, la manifestació va ser un punt de partida. No sé on arribarem, però estem en el camí. Amb això de l'atur serà el mateix. I des d'Acció Solidària contra l'Atur potencieu aquesta iniciativa, aquest pla de xoc, no? Què és Acció Solidària contra l'Atur, així en grans trets? Som una entitat que ja fa 30 anys que funcionem i el nostre principal objectiu és, a la nostra mesura, pal·liar l'atur a través de préstecs solidaris sense avals. Nosaltres ajudem a la persona que té una idea de negoci, l'ajudem amb un préstec i l'únic que volem és que sigui una idea potent i que pugui consolidar-se, però no cal aval de cap tipus, sinó que l'aval és la confiança en la persona. Això ha funcionat i funciona moltíssim. Pràcticament tenim un 5% de morosos i aquest préstec va fent la roda de la solidaritat, vol dir que aquests diners tornen a ser utilitzats després per ajudar a noves persones. Hem ajudat, hem consolidat 150 llocs de treball, hem ajudat a més de 700 persones i hem mirat més de 1.000 projectes. O sigui que no, també depèn dels donatius que ens donen, però creiem que som un gra de sorra important per la lluita contra l'atur. I treballeu frec a frec al costat amb els aturats, no? Us coneixeu el problema, per tant coneixeu bé el seu agreujament dels darrers temps, no? Clar, a més qui segueix tots els projectes i qui els avalua i els tria són persones que venen del món de l'empresa, que són sèniors jubilats, que posen molta cura i molt de rigor en la selecció d'aquests projectes. Per tant, és una entitat que jo, com a persona Pilamarcadé, m'hi trobo supercòmode perquè són transparents, rigorosos i molt professionals. I crec que és d'aquelles entitats que ajuden en el món, d'alguna manera. I seguireu insistint, aviam si realment s'aconsegueix aquesta línia de treball, aquest món, que ara per ara molts comencen a pensar que és impossible. Sí, però jo crec que no ens hem de desanimar, perquè el desànim és el pitjor que podem tenir i és el que d'alguna manera suposo que volen els poderosos, entre cometes. Nosaltres hem d'ajuntar-nos, hem d'unir esforços i estic segura que avançarem. És a mitjanit a Barcelona. Puc veure com passa el vent.